Hem avançat. I hem avançat en aquests 34 anys moltíssim. A poc, dia a dia, rere dia, trobada a trobada, escola a escola, mare a mare, pare a pare. Però hem conquistat. En l'educació tenim molts bons centres, però molts bons centres públics i privats, que el tema del valencià el fan com a senyera, que el porten com a senyera. Als pobles se notara més el valencià, encara que jo crec que hem anat avançant moltíssim. Crec que seria més a l'administració en general la que s'ha deixat deures per fer, però verdaderament l'escola ha complit els deures, ha fet els seus deures, ha treballat i ha complit la llei del valencià. L'escola ho ha fet bé. Qui no ho ha fet fins ara ha sigut els governants. No solament ho diu l'Estatut d'Autonomia, sinó també ho diu la Constitució espanyola, on diu que en les comunitats autònomes en llengua vernàcula serà oficial. Per tant, senyores, no estem complint això, no ho hem complit.